La propera setmana tornarà a anar marcada sobretot per la calor intensa a l'interior del país, especialment fins a mitjans de setmana, i també per una estabilitat atmosfèrica que farà que el sol sigui el clar protagonista. Dilluns, per tant, ambient assolellat, tant al matí com a la tarda, amb alguns núvols d'evolució al nord del país sense pluja. De cara a dimarts, el cel sí que serà serè durant bona part de la jornada. De cara a dimecres, arribarien alguns núvols alts i prims. En general, poca cosa, amb un ambient assolellat. Dijous, els primers símptomes ja arribarien de cara a la tarda. Arribarien alguns núvols alts i prims per l'oest de Catalunya, algunes nuvolades al Pirineu, que de cara a divendres és quan ens creuarà una petita línia frontal que farà que la nubositat al nord del país sigui més abundant, amb la possibilitat d'alguns ruixats fins i tot. Dissabte i diumenge encara parlem de certa inestabilitat, amb núvols més abundants al nord i nord-est de Catalunya, i el que dèiem, la calor, que serà el protagonista especialment fins a mitjans de setmana, entre dilluns i dimarts anirà pujant valors propers als 38, 39, especialment entre dimarts i dimecres, fins i tot alguns 40 a l'interior de Catalunya. Per tant, ambient molt càlid i xafogós també a la costa, i a partir d'aquí, dijous, divendres, dissabte anirà baixant, de cara al cap de setmana és quan tindrem els valors més baixos de temperatura. Pel que fa a la fiabilitat, fins dijous es mantindrà alta, i de cara a divendres i al cap de setmana aquestes petites línies frontals fan que no s'acabin de posar d'acord els models, però tot seguit ho anirem matisant. De moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.